Les bisectrius són les rectes que parteixen cada angle per la meitat. Per fer això només hem de portar un dels costats sobre de l'altre. Des del vèrtex, dos i tres. Les tres bisectrius es troben en un punt que és l'incentre. Si agafem un compàs i em centre aquí, farem una circumferència que passarà pels tres costats. És la circumferència inscrita en el triangle.